Valencia, ganes de exiliarse ya nací de Valencia. Desde Valencia, ¿cuál es la despertarse? ¿Cuál es la sorpresa? Desde Valencia, ganes de exiliarse ya nací de Valencia. Desde Valencia, ¿cuál es la despertarse? ¿Cuál es eso? Nos alumbrando a la nostra ciutat, observeu el panorama, estudien una qüestió aparentment important de que se gasten els diners en tonteries i llançança. Ho sent, però jo també vull tindre el poder que em regalen tatges nous i després roses que inhabiliten el que estic sense obert i que així és la justícia que es practica el nostre poble. Justícia vols tu? Això no paris, Fórmula 1 segueix, sí, els deutes que no baixen. Ciutat de l'estat i de ciències tot un luxe, cavall al podrir-se, la dreta superant-se. Utilitzem pura ironia, això és jauja, a veure si habita bé, però a la loteria. Espectadors, no millor més cara el nou, que us fan veure el que volen, adoneu-se, per favor. Desde Valencia, ganes d'exiliarse ja nací de Valencia. Desde Valencia, quan és al despertar-se i quan el mal sol comença. Desde Valencia, ganes d'exiliarse ja nací de Valencia. Desde Valencia, quan és al despertar-se i quan el mal sol. El meu país és un país Penelopia. Hem tenit de dia i per què m'estem sollant? El meu país valencià, les coses no tenen sentit, tot escrit. El de Reis vol esport nacional. El meu país no hi classes, perquè visca l'èter. I és cert, plantem algues marines al desert i anem a regar-les en aigua duta del Magreb. Així ens sorprenem, si cantem la llengua que emprem. El meu país, els polítics parlen d'alberia i els habitants no tenen nada, i tant es fa. Al meu país n'hi ha sis banderes a escollir segons el teu estil, com no el preferim. Al meu país tenim un sistema educatiu a cada aula distint i resulta efectiu. Tenim més atur que població activa i quan treballa algú ho fa negre sense IVA. I tenim una alcaldessa femenina comunista, un barri molt antic, no, perdona, una autopista, escoles concertades, privades, oratoris. Saps que ara la pública se diu reformatori i les coses van mal, però espereu, no és el final. Esta ciutat és un caos i va empitjorar. Desperfect no acaba mai i és la feina dels fills. Som caos horarios de València. Iguals que ho neguen que és la millor capital, ens mereixem una medalla mundial i planetària. I tants que venen no estaran equivocats si hem tingut a tota la corpa part i aristocràcia, Valàcia. Així que president ha portat, tu ho has vist a Canal 9? Aleshores no ha passat. I és que no arriba a entendre aquesta incredulitat quan la veritat i la raó la té electoral. Gràcies, deixem el passat al passat i lo de nos va ser Urdangarín que ens va pressionar. Realment no podeu criticar quan els grans events s'eleven a la comunitat. De tant de retallar ens nomenaren sastres i els metres d'aquí mestres perquè hi surten els comptes. No compten que algun dia s'ensaran les masses i el que retallarem són les seues pilotes. No li podes, només s'obren siete brotes mirant cap al altre lloc mentre es posen les botes. Floten sobre la idea de que tot ens surta bé. Quan paguen la sanitat es preguntaran per què. Llums de València, clarividència, som anant més, ja sembla que trona. Llums de València, molta paciència. Obrim el paraigües que la que és fora. Llums de València, ganes d'exiliarse ja nací de València. Desde València, quan és al despertar-se, quan el mal sol comença. Desde València, ganes d'exiliarse ja nací de València. Desde València, quan és al despertar-se, quan el mal sol. Molt de bo.